Moixent ha acollit l'edició número 22 de la trobada de campaners valencians amb la participació de 16 grups vinguts d'Albaida, Alberic, Algemesí, Atzeneta d'Albaida, Benirredrà, Eslida, l'Alqueria de la Comtessa, Llaurí, Massanassa, Ontinyent, Quesa i Vilareal, així com els campaners de la Catedral de València, el barri de Campanar de la capital del Túria i els campaners de l'Horta. Com veuen, una ampla representació de campaners que, entre altres coses, han celebrat una reunió per a comentar el treball que estan portant a terme en cada localitat. Així n'hi ha sobre 70 persones que representen diversos pobles de la Comunitat Valenciana i jo crec que avui va ser un dia especial per a la gent de Moixent, ja que mai s'ha fet un acte d'esta envergadura. Han vingut representants de campaners d'altres pobles que duen campanars mòbils i jo penso que va quedar un dia en què pot crear més afició i puguem ser punt de referència a nivell estatal de que altres comarques o altres comunitats puguen fer el que estan desenvolupant així en l'esforç de tots els campaners, de tindre associacions i que perduren en el temps el so de les campanes també manuals, a part d'elèctrics que siguin manuals. Aprofitant l'encontre, els campaners de Moixent han editat una publicació titulada Las campanas en un escrito del Padre Moreno, destacant així la gran història i valor de les campanes del poble, una edició que s'ha repartit entre els assistents, amants de la història i els tocs d'aquest instrument. A motiu de la 22 trobada de campaners valencians, hem editat un llibret, que se titula Las campanas en un escrito del Padre Moreno. És un llibret transcrit en un dels capítols del moixentí, el venerable Cristóbal Moreno del Camino, titulat sobre l'aguas benditas, i en un dels seus capítols parla sobre les campanes. Entonces, aprofitant la 22 trobada de campaners, van dir d'editar aquesta transcripció literal gràcies a l'ajuda de l'Ajuntament de Moixent a través de la Regidoria de Cultura i també de la parròquia de Sant Pere Apòstol de Moixent. Els convidats d'Ontinyent i d'Alqueria de la Comtessa han portat els campanars mòbils que han posat la nota musical a peu de carrer, convidant a tot el poble a eixir de les seues cases per a comprovar de primera mà com sonen estos instruments. A més, cada grup ha tingut l'oportunitat de tocar pujant al campanar i posant en pràctica el seu aprenentatge, deixant-nos imatges tan espectacular com aquestes, gravades per Luis Baldo, vingut a l'encontre des de Madrid. Els campaners de Moixent compleixen el proper any el seu 10è aniversari i porten una dècada lluitant per a donar a conèixer un treball que els ha aprofitat, entre altres coses, per aconseguir ajudes a la restauració d'elements de gran valor històric per al municipi. Els campaners de Moixent, enguany complim el 9è aniversari. L'any que ve, el 7 de maig, complirem el 10è aniversari. Va sorgir a partir d'una restauració de les campanes en l'any 2006-2007 i el 7 de maig van començar a tocar les campanes. Després es van crear com a associació cultural, també estem inscrites en el registre d'associacions veïnals de Moixent, també tinguem número de CIF i també hem restaurat coses a través de subvencions de la Diputació de València. Organitzem exposicions en el Museu del Pare Moreno. Enguany ens ha tocat organitzar la 22 trobada de campaners valencians de Moixent. A la vista dels resultats, de segur que els campaners de Moixent continuen treballant per a recuperar els tocs de campana més tradicionals, engrandint així el patrimoni d'este municipi de la Costera.